necessitem. Passem ara la paraula a Gemma Malet, és líder de projectes de la Factoria. És una empresa que està especialitzada en el desenvolupament d'aplicacions per a infants, per tant, per a tots nosaltres és el nostre destinatari principal també pel que fa a la llengua. Si parlem de generació digital, en el cas dels infants ja són nadius digitals, per tant, ens és molt important que d'entrada ja tinguin la llengua catalana. Endavant. Hola, merci per convidar-nos. Vinc de la Factoria. La Factoria sí que fa ja entre 12 i 14 anys que lluitem amb el món digital, l'educació i la cultura. I fa un any i tres mesos vam treure, diguem, la marca pròpia, que és Planet Factory. Aquí sí que és on vam haver de prendre la decisió de si en català o si no. Fins llavors anàvem amb l'idioma dels clients. I de fet no recordo que fos una decisió, va ser una cosa natural. De fet nosaltres les preparem en català i les escrivim en català, llavors ho traduïm a la resta d'idiomes. Passo jo pantalla. Doncs, prova. Sí, ara en tenim unes 15, sí, educatives. Bàsicament tot és per infants, val? Pensat per nens petits, excepte l'última, que ja la tinc una mica separada perquè està pensada més per tots els públics, que és de creació de contingut. Llavors, totes aquestes aplicacions vam sortir directament a 7 idiomes, el català i 6 més. I ho vam pujar a 11 i ara sortim a 21. Perquè de la mateixa manera que el català és la nostra llengua materna, doncs imaginem que els vietnamites, els danesos, els holandesos, els russos, a tots els hi agrada, parlant d'aplicacions que van per nens a partir de 2 anys, rebre-les en la seva pròpia llengua. I és això, com que el negoci és mundial, cap d'aquests idiomes, excepte l'anglès per ell mateix, és autosuficient, nosaltres hem decidit doncs, que el màxim de nens puguin ser atesos en la seva llengua materna, com a nosaltres ens agrada, i suposo que pel fet de viure i ser d'aquí tenim una sensibilitat especial. I aquí ens vam trobar amb el mateix tema que ja s'han trobat els meus companys anteriorment. Totes aquestes llengües, excepte la nostra, tenen botiga Apple. Llavors el que no hem pogut traduir nosaltres és cap de les screenshots que està penjada i que, com veieu, està en multitud d'idiomes, però no està en la que és la nostra llengua. I això és tot. Moltes gràcies.